Molt bé, continuem. Bé, dèiem que som conscients tots plegats que estem en una crisi econòmica molt contundent, amb un impacte social en l'àmbit de l'atur extraordinari. Moltes empreses han tancat, molts treballadors autònoms també han hagut de plegar, i això només té una solució, i és aplicar una recepta purament catalana, que és suport a l'economia productiva, l'economia de l'esforç, del treball, del rigor, enfront de l'economia especulativa que és la que sempre defensen el PP o el Partit Socialista Obrer Espanyol. De fet, ara han viscut molt a conseqüència de la bombolla immobiliària. Això va començar amb el PP, el PSO no s'ha pogut capaç de rebentar-ho, per tant, només ajudant l'emprenedor, el petit i mig empresari. Fins-vos que el Partit Socialista diu, escolti'm, no passa res, la crisi econòmica no té conseqüències socials perquè qui no té feina ja el subvenciono no, no, jo no vull subvencionar els que no tenen feina, el que vull és subvencionar l'empresari perquè creï feina. La política social és que la gent tingui feina. I al mateix temps, una altra qüestió molt important, més enllà de contrastar aquesta economia productiva que defensa Convergència i Unió, que és Catalunya, en front de l'economia especulativa, hem de defensar el pacte fiscal. El pacte fiscal no cal ser nacionalista, només cal viure i treballar a Catalunya. El pacte fiscal vol dir més diners per Catalunya, vol dir més diners pel govern per ajudar els petits i mitjans empresaris, al sector pagès per ajudar també aquelles persones que pateixen les conseqüències socials de la crisi econòmica.